és el que després de l'aparició de l'obra de Goethe es va conèixer com l'efecte Werther. L'obra va tenir un èxit tan bestial, que a partir d'aleshores tots nosaltres som com som. Bé? Si no hagués existit Werther, Meg Ryan no existiria. Si no hagués existit Werther, Tom Hanks no existiria. No podríem fer una comèdia romàntica amb Hugh Grant. No es podria, perquè eren uns tios que ho van inventar. Bé? I aquests van ser, primer, Macpherson amb el seu fake i després Goethe amb el seu Werther. He portat una cosa per llegir, perquè potser aquí s'explica més bé. És d'un llibre que ha escrit un tio que es diu Si Beethoven pogués escoltar-me. I m'he deixat el llibre a casa quan he arribat aquí. Quan he sortit de casa he pensat, t'estàs deixant alguna cosa, Ramon. Però quan he arribat aquí m'he recordat que m'havia deixat el llibre. Aleshores, hem aconseguit un exemplar i l'hem imprès, està en castellà. El llegeixo. Però que queda bastant clar. Diu, el pistoletazo de salida d'esta nueva forma de pensar fue la aparición del Werther de Goethe. El éxito que obtuvo fue tan inmenso que enseguida aparecieron críticas de la obra, discusiones públicas sobre ella, cartas, adaptaciones novelescas, dramáticas, poéticas. Se compusieron óperas, operetas, sainetes, ballets, obras de marionetas, se hicieron parodias, porcelanas con imágenes e incluso se fabricó un perfume llamado Eau de Werther. Fue una locura. Los lectores de toda Europa, fascinados por la personalidad del protagonista, empezaron a comportarse como él y a vestirse como él. Chaqueta azul, chaleco y pantalones amarillos y botas altas de montar. ¿Ve? Per primera vegada, l'heroi d'una novel·la no era una personalitat, no era un déu grec, ni era una espècie de cosa. Era un tio normal, de 23 anys, que és un poeta. I per primera vegada tota la gent que llegia la novel·la podia sentir-se com el protagonista. De tal manera, diu, el joven Werther era como cualquiera de los lectores de la novela, un hombre normal, por eso todos pudieron sentirse identificados con él. Ahora bien, esta nueva visión del héroe romántico como ser puro y sublime entra en conflicto con las convenciones sociales, que es el que intentarem veure avui. Bé? Con que entra en conflicto con las convenciones sociales, l'únic camí possible que li queda a Werther per intentar viure el seu amor, i aquí és la pregunta d'avui, heu estimat mai com Werther, per viure el seu amor és treure's la vida. Bueno, ara he fet un spoiler, però això ho sabia tothom, no? Que el tio al final es mor. Vale, molt bé. No és que es mori, és que es suïcida. Eh? No és que mori, és que es suïcida. Bé? La interiorización de los comportamientos entre los lectores de muchos jóvenes en toda Europa fue tal que empezaron a suicidarse igual que Werther. Es lo que se conoce como el copycat suicide o el efecto Werther. Bé? És a dir, la gent... De fet, la novel·la va estar prohibida en molts països, eh? En molts llocs. Això al final és una miqueta... Tot s'exagera, però sí que és veritat que la gent es va començar a suïcidar perquè molava. Suïcidar-te amb frac blau, armilla groga i botes de muntar. I que et trobessin amb un tret al cap. Bé? És per intentar explicar fins a quin punt... És com si avui... jo què sé... No sé què és el que està més de moda ara. Què és el que és més guai? Què és el que tothom coneix? Què és, jo què sé, la Campos? No sé com dir-ho. Són les Kampaixen, ja ho sabeu. Són les Kardashian, les Kampaixen. Justin Bieber, no sé com dir-ho. Què és lo más? Jo què sé. La Catedral del Mar és lo más. Però això és Werther. En el moment en què es va publicar era exactament això. Però molt més encara que avui en dia.
Perquè nosaltres pensem que això era el 1774, ves allà, no sé, que anaven con senyales d'humo. No, perquè avui en dia hi ha moltes coses, hi ha moltes coses que estan de moda. El 1774, 1780, 1790, 1800, era Werther, Werther i només Werther. I no hi havia res més.